És molt gelós, però és perquè m'estima amb locura. Los celos no tienen nada que ver con el amor, sino con su inseguridad. Este trabajo no es para mujeres, es muy duro. Puedo trabajar igual de duro que cualquier hombre, solo necesito tener las mismas oportunidades. Hoy te han dejado de niñera, ¿eh? No hago de niñera, hago de padre. Guapa, estás bien bona. No tens cap dret a opinar sobre el meu cos. Té por de perdre'm i per això mira el meu mòbil cada dia. No té por de perdre't a tu, sinó el control sobre tu. La meua parella m'ajuda molt a casa. No t'ajuda, fa la feina que li correspon. Que et controlin. Que te menosprecien. Que et jutgin per la teva roba. Que et cridin pel carrer. Que tinguis por al tornar a casa. Són subtils, però no deixen de ser violència. La violència contra les dones no només són cops. Entre tots podem transformar la realitat. Porque la igualdad no es una opción, es un derecho.